Tenir reviews en el teu producte és una part essencial actualment. Hi ha un greu problema, perquè hi ha empreses xineses que estan regalant producte, i a més et paga 5 euros, 10 euros, a canvi de reviews de 5 estrelles. Això n'hi ha molts fòrums a Facebook, Instagram, que ho pots veure. Què és el que podem fer? Hi ha una sèrie de tècniques que les explicarem en el curs aquest que posaré a YouTube. És una seqüència d'emails, però realment la gent no té moltes ganes i normalment hi ha una mitja de 50 vendes una review. Costa molt i de vegades més. Hi ha un petit truc, no costa gaire, que és simplement això. Agafes 20 postals, per les primeres 20 vendes, les escrius a mà, fas una mica d'storytelling, expliques una mica la història de la teva empresa, adjuntes un codi de descompte per una següent compra que et pugui fer aquest client i a partir d'aquí li envies per correu. Normalment això funcionarà molt si vens als Estats Units o vens a Alemanya. A Catalunya també funciona i, a més, si fiques monuments, la Sagrada Família, coses que la gent identifiqui. La gent li agrada molt rebre cartes manuscrites, perquè actualment no es reben. Els hi sorprendràs i segurament et faran aquesta review. Sobretot no demanis una review de 5 estrelles. Simplement digue-li que faci una review perquè t'ajudarà molt. No li posis de 5 estrelles perquè si això ho envien a Amazon, això està prohibit. Ja està, amb això segurament que aconseguiràs 5-10 estrelles ràpidament.